Saps que les reaccions de precipitació són molt importants en el nostre entorn? Ens ajuden o ens perjudiquen? Saps com podem fer desaparèixer la tosca i tenir una boca sana? Com s'originen les càries i com podem prevenir-les? T'agraden les estalactites? L'aigua que bevem, en contacte amb CO2 de l'aire, forma àcid carbònic. L'àcid, amb els ions dels aliments, fa que apareguin precipitats que anomenem tosca. Això és un clar exemple de reacció de precipitació negativa. La química ens ajuda a revertir aquestes reaccions amb reactius com l'àcid clorhídric que redissol el sòlid de la tosca i obtenim una boca sana. Tot i això, la redissolució també pot ser perjudicial, com és el cas de les càries. L'esmalt dental forma un equilibri amb els seus ions. Aquest equilibri es pot desplaçar cap al sòlid o a la seva dissolució. Si afegim àcid, els protons reaccionen amb els hidròxids, desplaçant l'equilibri cap a la dissolució del precipitat. Així és com apareixen les incòmodes càries. De la mateixa manera que s'ha desplaçat redissolent-se, podem fer-lo anar cap al sòlid de l'esmalt, enfortir-lo i fer-lo resistent amb l'addició del fluor de les pastes de dents. Comprovem, doncs, que les reaccions de precipitació ens poden ser favorables. També a la natura són importants aquestes reaccions. Un clar exemple és la formació d'estalactites. Com es dona? L'aigua de la pluja i el CO2 reaccionen amb la pedra calcària del terra formant bicarbonat. El bicarbonat lixivia, arriba a les cavitats subterrànies i allà el CO2 s'escapa, l'aigua cau i torna a aparèixer el carbonat sòlid formant les estalactites. Com hem pogut comprovar, aquesta reacció és reversible, cosa que fa que amb el mateix CO2 que s'ha alliberat es pugui provocar la redissolució de precipitat i, per tant, el deteriorament d'aquestes obres d'art geològiques. Created using Powtoon.